Hola, veus, aquest és Ismael Rodríguez Clemente, el jove de 28 anys, veí de Vacarisses, al Vallès Occidental, detingut per haver assassinat presumptament dos agents rurals dissabte al matí a Aspa, al Segrià. Va ser ell mateix qui va trucar al telèfon d'emergència 112 alertant que havia disparat al cap dues persones mentre estava caçant. Les víctimes mortals són Francesc Xavier Ribas, de 43 anys, veí de Lleida i pare d'un nen de 10 anys, i David Iglesias, de 39 anys, veí d'Alcoletge i pare d'una nena de 7. Ambdós van morir pràcticament a l'acte després que l'assassí els disparés 3 trets al cap a sang freda quan es disposaven a realitzar un control rutinari per requerir-li el permís d'armes. Des de la Conselleria d'Interior consideren que l'acte ha estat totalment intencionat i descarten que es tracti d'un accident. El presumpte assassí no disposava de llicència d'armes vigent per poder utilitzar l'escopeta de cartutxos del calibre 12 amb la que va cometre el crim, tot i que sí disposava del permís per utilitzar rifle. En els 30 anys d'història del cos d'agents rurals de Catalunya és la primera vegada que s'ha hagut de lamentar un fet com aquest. El detingut passarà dilluns a disposició judicial. També aquest mateix dilluns, l'Ajuntament de Lleida ha convocat un minut de silenci a les 12 del migdia a la plaça Pairia en memòria de les víctimes. Per acabar, nosaltres us preguntem, arran d'aquest fet, els agents rurals haurien d'anar armats? Ja podeu començar a opinar a les nostres xarxes socials. Des de la veu de Lleida lamentem molt la mort dels dos agents rurals i tramitem el nostre condol als familiars, amics i coneguts de les víctimes.